Bon dia a tothom. És per mi un plaer cloure aquest cicle de lectures i ho faré, tal com hem començat, amb un fragment de Tirant lo Blanc sobre les paraules que Tirant va dir al cavaller que convidia quan el va haver vençut. Al cap de pocs dies, el rei i la reina es divertien en un prat a prop del riu, ballant i fent molta festa. Allà hi havia una parenta de la reina que es deia la vella Agnès, filla del duc de Berry, que és la donzella més agraciada que jo he vist mai. És veritat que, en bellesa, la reina passa totes les altres, com en gràcia i en conversa agradable, i és amable amb tothom, i d'una honestedat molt gran, i que mai he vist cap dona tan generosa, perquè la majoria de dones són àvares per naturalesa. Aquesta dama galant, per més que la roba que duia valgués més que tota una ciutat, no li feia res donar-la, com no li feia res donar joies i altres coses. Tan bon cor tenia. Aquesta vella Agnès aquell dia portava sobre el pit un fermall molt elegant i en presència del rei, la reina i de tots els cavallers, després del ball, Tirant es va acostar a la gentil dama i de genolls a la dura terra va començar aquest parlament. Pel que jo sé, senyora, de tant com valeu, tant per la vostra procedència com per bellesa, gràcia i saviesa, i per totes les altres virtuts del vostre cos més angèlic que humà, desitjo molt servir-vos. I seríeu molt generosa si la vostra mercè volgués donar-me aquest fermall que porteu al pit. I si tan bondadosa sou que me'l regaleu, jo l'accepto i el portaré de grat per honrar-vos i servir-vos. I prometré i juraré sobre l'altar i per ordre de cavalleria que combatré un cavaller a peu o a cavall fins a la mort, armat o desarmat, de la manera que ell s'estimi més. Oh, Verge Santa, va dir la vella Agnès, i per una cosa tan petita i de tan poc valor voleu combatre en camp tancat fins a la mort sense tenir por dels perills de la mort i del mal que hi podeu prendre? Però perquè no m'ho retreguin les dones i les donzelles i els bons cavallers dignes d'honor, de bon grat jo hi consentiré en presència del rei i de la reina, perquè no perdeu el premi de fer el bé i de l'ordre de cavalleria. Agafeu el fermall amb les vostres mans. Gran interpretació, i ara sí, acabem.